Benvinguts i benvingudes. Avui us volem explicar com apadrinar algú a Som Connexió en un minut. Ara, per apadrinar, només necessites dues dades. El teu DNI o NIF, si ets empresa, i el codi únic que trobaràs a la teva oficina virtual. Accedim a la teva interfície. El codi únic el trobaràs a l'apartat Apadrina. Pots copiar el codi directament clicant aquesta icona i fer-lo arribar a la persona que vols apadrinar juntament amb el teu número de DNI o NIF. Com contractar com a apadrinada? Si una persona sòcia t'apadrina, pots contractar qualsevol dels serveis que oferim. Quan comencis la gestió de la contractació, has d'escollir l'opció Una sòcia o soci m'apadrina. Tria el servei que vols contractar i en el formulari següent identifica el soci o sòcia que t'apadrina amb les dades que t'ha donat, el seu document identificatiu i el codi únic. Emplena el formulari amb les dades requerides per formalitzar el contracte i... enhorabona! Ja formes part de la telefonia conscient. T'esperem a www.somconnexio.coop.